D'hermosura no sóc pobra, tinc alguns talles de sobra, també tinc alguns diners. Vaig a cosir a una casa, que hi ha altres oficiales, però no són tan salaris, ni mai poden ser. No ho ha dit bé. Però tinc la desgràcia que ningú els faig jocs, i elles que són lletges totes tenen sort. Amics de la botiga per anar-me'n a dinar, per allà on jo el sol passar, els meus recreos me fan. Me tiren flors i diamants, els pollos que van de passa, pollos que van mercè i se'n hasta casa i no passen més avant. Jo de ràbia plore, que això és molt pesat, que sóc tan redolça i d'un volta està. Riau. Que xulau. I que és entre boca. Això era a la tia Sigueta, pobreta cantada. I feia un rosegoneat, si se m'escolta des de... No tenies aquí, no tenia el que havia. Perquè, pobreta, no hi havia el veu, era molt oliveta. Sí, estava Sigueta. Ai, Maria. Maria, ja sé que sí, Maria. La Manuela. Ai, entra Dolores, entra. Hola.